sabeu què? M'ha trucat el meu amic Tomàs i m'ha dit: per què no expliques el meu conte per Sant Jordi? I dic: ah, mira, quina bona idea. Com? Que no sabeu qui és el Tomàs? Ah, no? Doncs això ho arreglo jo explicant el seu conte. Sí? Preparats? Mira, el conte es diu El petit bailet. Mireu-lo, que és bonic. I diu així: vet aquí una vegada un nen que es deia Tomàs. Era un nen feliç que sempre jugava, content, i tothom li deia petit bailet. Li agradava molt jugar a bàsquet i a córrer, imaginant que era l'animal més ràpid de tots. Però aquell animaló sempre queia, i si jugava a bàsquet es torçava el turmell. Pobret, Tomàs sempre es feia mal, i ell plorava i plorava, li feia tot molt mal. I els seus amics, en comptes d'ajudar-lo, reien d'ell i li cantaven: petit bailet, mai no para quiet, tot li fa mal, fins i tot un pet. Ai, quins amics! Molt malament. Llavors en Tomàs s'enfadava i s'enfadava. S'enfadava tant que el cap començava a fer-li molt de mal i tornava a plorar. Mireu que enfadat. I és clar, tothom tornava a riure d'ell i li tornaven a cantar la cançoneta. En Tomàs va decidir que mai més jugaria. Seria un nen avorrit. Mireu-lo que enfadat i avorrit. Oh, i a l'hora del pati seia en un raconet a no fer res, a no jugar. Però un dia, a l'hora del pati, un grup de nens jugava a ser castellers. I sabeu què va passar? Que van caure de cop i volta, uns sobre els altres. Quin enrenou de cames, braços i peus. Mireu quin castell que havien aconseguit fer, però van caure. En petit bailet, allà des del seu raconet d'avorriment, ho va veure tot. I va anar corrents, imaginant que era l'àliga. Mireu! Li encantava l'àliga de la festa major. I quan va arribar allà, en aquell enrenou de nens caiguts, es va ficar venes als turmells, que ell d'això en sabia molt, i va ficar tirites a les rascades i va fer petonets als nyanyos. Des d'aquell dia va tornar a ser un nen feliç. Ningú més se'n reia d'ell. Ara sempre el cridaven quan algú se'n feia mal. I és que en petit bailet, en qüestions de mals i pupes, tenia molta experiència i d'ajudar encara més. I aquesta és la història del meu amic en Tomàs i espero que us hagi agradat. Adeu! Bon dia, bona tarda o bona nit. Què us sembla si us explico la llegenda de Sant Jordi en forma de poema? Sí? Orelles obertes, que comencem. I diu així: ulls ben oberts, mireu allà dalt. No és cap ocell, sinó el més gran dels dracs. Animals de mil en mil, però encara no en té prou. La princesa està en perill, ja no en queda cap més bou. Sant Jordi just a temps, cavalca fins trobar-la, travessant més de 100 camps, escotillant-se per salvar-la. Mata la bèstia d'una punxada, amb molta modèstia torca la sagnada. Per la bella princeseta cull la rosa que ha nascut. Amb la gesta molt ben feta marxa en cavaller, llança i escut. Poema de Sant Jordi. I tinc un altre, el voleu escoltar? Mira, diu així. Aquest el llegeixo. Vet aquí un poble, un drac i un castell. Vet aquí que d'animals no en quedava ni la pell. Vet aquí un drac amb molta gana i una princesa en perill acorralada a la façana. Vet aquí una boca esgarrifosa, un cavaller i una situació ben perillosa. Vet aquí Sant Jordi, una punxada i un drac mort. Vet aquí una llegenda acabada i un roser al nostre hort. Espero que us hagin agradat aquests poemes. Que tingueu molt bona diada. Nenes, us vull explicar 2 contes en forma de poema. Què us sembla? Començaré pel conte de la rateta, que la tinc aquí al meu costat. Que coneixeu el conte, sí? Vinga, preparats. Diu així. Una rateta molt presumida vol casar-se aviat, posant en perill la vida per fer-ho amb aquell gat. Es va trobar un dineret quan es comprava l'escaleta i es va comprar un llaç rosa i lila un poc violeta.
Quan la van veure passar, van anar al seu balcó. La volien fer casar amb algun animaló. Tots li ensenyen quina veu, fan contents al dematí, però quan sent el marrameu, ingenu accepta aquell fadrí. Es casa ella ben mudada, estrena un llaç i un vestit, però el gat se l'ha menjada quan estaven junts al llit. Conte de la rateta. Ai, pobreta, que se l'ha menjat. I ara us explicaré aquest conte d'en Patufet, que segur que el coneixeu. Preparats? Diu així. Amb la seva barretina arriba en Patufet. És petit com jo i porta un dineret. Fent patim, patam, patum, canta fort com ho fas tu. No porta paraigües i ara plou. Corre, Patufet, que vindrà el bou. S'ha amagat sota una col, esperant que surti el sol. No ha tingut pas gaire sort, doncs se'l menja aquell gran bou. La mama la tipa i es fa un pet. L'abraça fort i li diu: ai, com t'estimo, Patufet. Conte d'en Patufet. Espero que us hagi agradat aquesta versió en forma de poema. Adéu!